El Prat ha acollit una de les campanyes que formen part de la Marató de Donants de Sang. Es tracta de la iniciativa més gran de l'any i que s'allargarà fins al 15 de gener als principals hospitals de Catalunya. En total tindran lloc 40 campanyes de donació amb l'objectiu d'arribar en total a les 10.000 donacions, xifra que es considera òptima per tornar a una situació de normalitat i recuperar així la mitjana de donants nous que ha baixat a la meitat en els últims 2 anys. Paral·lelament, per fomentar la participació, la iniciativa compta amb l'ajuda d'influencers que conviden els joves a través de tots els seus canals, especialment TikTok, a sumar-se a la iniciativa. A més, s'hi han preparat diferents insígnies per reconèixer la col·laboració dels i les donants segons la seva experiència. Recordem que per poder donar sang cal tenir més de 18 anys, passar més de 50 quilos i tenir un bon estat de salut. En cas d'haver passat la Covid, cal esperar 28 dies per poder col·laborar-hi. Per saber els punts de donació i reservar hora cal consultar al web donasang.gencat.cat.